Bé, si us sembla, començarem amb la segona xerrada del cicle d'astronomia. El Marc ja ens va il·lustrar una miqueta del que eren les galàxies i tot el muntant aquell de subdivisions que al final ja ni me'n recordo. I avui ens explicarà això que és ser pols d'estrelles, que sempre té alguna cosa a la butxaca per enganyar-nos. Com sempre recordo el tema del mòbil, traieu la veu, l'última vegada em van sonar 5, aviam aquesta vegada si no en sona cap. I res, avui que tenim la presència d'un infiltrat jove que ens baixa la mitjana d'edat, això ja va bé. Vinga, doncs que disfruteu. Sí. Gràcies, Joan Manuel, a tots per venir, un altre cop, a l'Access Universitària, que ha estat capaç de convidar-me 3 dies, ho sé molt bé, i espero que l'interès segueixi estant, almenys arribar a la tercera, després ja ho veurem. Bé, com deia en Joan Manuel, jo de fet vaig parlar l'altre dia sobre la ubicació que tenia la Terra dintre de l'univers. Aleshores, això que he explicat ell de les subdivisions entre galàxies, estrelles, cúmuls de galàxies, etc. O sigui, una mica la idea és centrar o donar el que diríem la direcció de la Terra dintre de l'univers. Avui parlarem no de la direcció, sinó del lloc que ocupem nosaltres com a vida dintre de l'univers. És a dir, si vau assistir a l'anterior xerrada, sembla que va quedar clar que de fet l'univers està composat per milions d'estrelles que teniu aquí, que estaven a l'interior de les galàxies, i alhora aquestes galàxies el que feien era pertànyer a altres galàxies que també ocupaven l'univers. Aquesta foto que teniu aquí, de fet és una fotografia feta pel telescopi James Webb, una fotografia del cel profund, i tots aquests punts que veieu aquí, tots, són galàxies. O sigui que si imagineu que de fet cada una d'aquestes galàxies conté cents de milions d'estrelles i aneu sumant, i això que esteu veient aquí és una petita part del que és tot el cel nocturn, doncs podem dir que bàsicament l'univers està composat d'estrelles. Estrelles que, de fet, es troben dins d'aquestes galàxies. La pregunta és, què tenim nosaltres a veure com a vida dintre d'aquestes estrelles? O sigui, nosaltres no som estrelles, oi que no? Però a l'univers bàsicament hi ha estrelles. Aleshores, quina relació mantenim nosaltres com a vida amb aquestes estrelles? Jo us proposo que per entendre una mica això mirem una sèrie de dades sobre de què estan composades aquestes estrelles, de què està composada la Terra, el nostre planeta, i després de què estem composats nosaltres com a cos humà. Aleshores, ens centrarem una mica en els elements químics que ens composen, però abans d'això també donar una sèrie de referències a la nostra estrella, al nostre Sol. Aquesta, de fet, és la que tenim més a propet. La tenim, com dèiem la setmana passada, fa unes quantes setmanes, a només 7 minuts llum, i les dades que tenim són bastant fiables. De fet, veieu que el diàmetre d'aquesta estrella és de 1.300.000 quilòmetres. Això no sé si us diu gaire, però de fet, si voleu interpretar en relació al tamany de la Terra, doncs són 300.000 vegades més gran que la nostra Terra. O sigui, el nostre planeta és 300.000 vegades més petit que aquesta estrella. Si seguiu amb les dades, veureu que té una temperatura màxima a la superfície de 5.700 graus, Kelvin, que la màxima està als Celsius, una temperatura al nucli una mica més elevada, de milions de graus, i fixeu que també gira sobre si mateixa. No sé si sabíeu que el Sol també gira sobre si mateix. De fet, igual que la Terra gira sobre si mateixa i dona voltes al Sol, totes les estrelles tenen un moviment de rotació sobre elles mateixes.
És un moviment una mica estrany, perquè el Sol d'alguna manera no és sòlid com la Terra. Aleshores hi ha algunes zones que van més de pressa que les altres girant. Però en tot cas podríem dir que més o menys per fer una mitjana triga aproximadament uns 27-28 dies en donar una volta sobre si mateix. Aquest Sol què fa? Doncs sabem que aquest Sol gira també al voltant de la nostra galàxia. Recordeu que dèiem a l'anterior xerrada que la nostra galàxia té el nom de Via Làctea. I quan triga a donar una volta en aquesta galàxia al nostre Sol? Doncs aproximadament uns 225 milions d'anys. Això és el que trigaria a donar la volta. Clar, amb aquesta extensió s'imagina que hi ha moltes altres estrelles també girant al voltant de la nostra galàxia, com el Sol. La nostra galàxia es calcula que estrella amunt, estrella baix, està poblada entre 100.000 i 300.000 milions d'estrelles. És una quantitat important d'estrelles. Bé, altres dades les deixo aquí perquè les veieu, però a mi m'interessaria més que res que us fixéssiu amb les darreres dades, aquestes que posen composició de la fotosfera, o sigui, d'aquesta composat químicament al Sol. Aleshores, no haureu de pensar gaire, que si us dic quin és l'element majoritari que conté el Sol, doncs veureu que de fet l'hidrogen és un 73,46%. Però és que el segon element que teniu aquí, l'heli, és un 24,85%. Si sumeu els dos, què us surt? Doncs gairebé un 99%. No hi ha dir? I el resta d'elements que té el Sol, què és? Doncs són oxigen, un 0,77%, carboni, ferro, neó, nitrogen, silici, magnesi, sofre. Entre tots aquests elements sumen un 1% aproximadament. Això seria la composició química del nostre Sol. El resta d'estrelles, similars. O sigui que si miréssim aquests 300.000 milions d'estrelles que hi ha aproximadament a la nostra galàxia, la composició química seria molt similar a aquesta. Bé, queda clar, no? Quins són els elements més abundants a les estrelles. Però què passa si jo vaig a veure la composició química de la Terra? Doncs veig que està composada bàsicament de tres elements, que són el ferro, un 34%, un 34,6%, l'oxigen, un 29,5%, i el silici, un 15%. Si me vaig a mirar aquesta atmosfera que tenim, doncs està composada bàsicament per nitrogen, un 78%, i l'oxigen, un 20%. Bé, mirant aquestes dades, la composició química de la Terra, de les estrelles, i ara la composició química del nostre cos, del que és la vida. El nostre cos humà està composat per aquests quatre elements que teniu aquí. Oxigen, amb 65%, carboni, 19%, hidrogen, un 10%, i nitrogen, un 3%. Jo no us demanaré que els memoritzeu tots, però algú s'atreveix així a donar una conclusió sobre els elements químics que composen les estrelles i els elements químics que composen la Terra i l'ésser humà? S'assemblen? Són els mateixos? Com? Quasi? Em diu la resta? Les proporcions no, però els components sí. Els components sí, però les proporcions? Res de res, no? Res de res, no? De fet, si mireu una mica, si ara tornem aquí dalt, per fer una mica de memòria i tornem a veure la composició química del Sol, doncs estem composats al nostre planeta, la Terra, i nosaltres mateixos, d'aquest 1% d'elements que teniu aquí, bàsicament. L'oxigen que respirem cada dia suposen que és un 0,77% dels elements químics que hi ha al Sol. Quina és la conclusió que podríem treure de tot això? A mi se m'ha ocorregut posar aquesta frase, perdoneu, però que diu que, de fet, som rarets nosaltres. Som rarets entre l'univers. O sigui, estem composats d'uns elements que no són gens abundants a l'univers. O sigui que només per això ja som interessants, una cosa estranya entre l'univers. Estem composats per aquesta pols d'estrelles que es diu generalment, perquè l'estrella bàsicament és hidrogen i heli, que és aquest gas, i una sèrie d'elements, alguns sòlids, en pols, que estan difuminats al voltant de l'estrella. Això són la Terra, Mart, els planetes que tenim així, que tindríem rocosos, i nosaltres per allà. Però si sumem tota la massa
dels planetes que hi ha, de totes les asteroides que giren al voltant del Sol, de fet de tots els objectes de cinturó de Kuiper, del núvol d'Oort, tot això no arriba ni al 1% de la massa del Sol. O sigui que són una mica els restes. Totes les estrelles tenen aquesta composició, doncs no exactament al 1%, però sí amb hidrogen i amb heli. O sigui que si nosaltres diem de què està composat l'univers, doncs la resposta d'examen que haurà de donar sempre és hidrogen i d'heli, un 99%. Mai fallarem. La resta, aquests elements als que estem fets nosaltres. Bé, aquesta és l'afirmació, són rarets, com us deia. A mi se m'acut també, a partir d'aquí, una pregunta, una pregunta que de fet es podria fer als químics del segle passat, que tenim una sèrie de dubtes sobre d'on havien sorgit certs elements químics molt abundants a la Terra. De fet, diu, si l'univers i les estrelles que el formen està composat per un 70% d'hidrogen i un 28% d'heli, això a l'univers general, d'on han sorgit els elements que ens composen i que formen part del nostre planeta. Us en recordeu de la taula periòdica dels elements? Que ho heu estudiat alguna vegada, no us dic que la recordeu, la teniu al cap, no? Segurament si estudiàveu l'hidrogen i l'heli no provàveu els exàmens, oi que no? Hi ha molts altres elements, oi que sí? Doncs la pregunta als químics va d'això, no? Si l'univers està composat d'hidrogen i heli, que és el que forma part de totes les estrelles, d'on han sortit la resta d'elements químics que tenim aquí a la Terra? Això, de fet, els químics no ho sabien al segle passat. Els químics saben com barrejar aquests elements, fan actos O, per entendre'ns, però d'on han sorgit aquests elements? Qui els ha creat, aquests elements? Doncs bé, des d'aproximadament als anys 50 del segle passat tenim una cosa que es diu la física nuclear, que parla un nom que es diu nucleosíntesi. La nucleosíntesi vol dir que són, de fet, les estrelles el lloc on s'han format aquests elements químics que composen la Terra i ens composen també a nosaltres. Però com? Doncs bé, aquesta formació d'elements químics, veurem, al llarg d'aquesta xerrada, que té a veure justament amb la vida de les estrelles. És a dir, les estrelles neixen, tenen una vida, moren, i al llarg d'aquesta vida són capaces de crear aquests elements químics que avui dia tenim aquí a la Terra. Si no fos per la vida d'aquestes estrelles, nosaltres no estaríem vius en aquest moment i menys fent aquesta conferència. O sigui que són pols estrelles justament perquè els hi devem a la vida d'aquestes estrelles. Bé, una mica de química. Faig una mica de química. En aquesta sessió parlarem de diferents... Parlarem una mica de física nuclear, parlarem una mica de química. No farem formulació en aquest tipus de coses, però una cosa bàsica, més que de química, de física de partícules, és que entengueu una mica què és l'hidrogen. Què és l'hidrogen? És important saber-ho, perquè clar, hem dit que és un 70-75% del que composa l'univers, doncs va bé saber què és això. Jo, fixeu que us he posat una peça d'hidrogen com si fos una peça d'un puzzle. Va molt bé entendre, de fet, la química com si fos això, com si, de fet, tinguéssim una peça essencial, que és l'hidrogen, i amb aquesta peça d'hidrogen podem juntar-la amb altres peces d'hidrogen per fer peces de més número d'hidrògens. Aleshores, si vosaltres mireu la taula química dels elements, veureu que tots tenen associat un número, que són, de fet, el número de peces que estan composats aquests elements respecte a l'hidrogen. O sigui, podríem dir, si féssim química molt senzilla, que un element d'heli està composat de 2 peces d'hidrogen i 2 protons. Podríem dir que, de fet, un element químic, el ferro-56, està composat d'aquestes 56 peces també d'aquest element bàsic que són l'hidrogen. Per què diem que és l'element bàsic l'hidrogen? Perquè l'hidrogen té un número a l'esquerra, ho veieu allà? O sigui, un element bàsic està composat per una peça només, això és el que ens interessa. Li podem dir protó i electró, si voleu, però el que ens interessa a nosaltres és que està composat només d'una peça.
I els altres elements químics estan composats de més peces. Doncs això ens servirà per entendre com aquestes peces, aquest puzzle, es munta i com a partir de muntar aquest puzzle poden néixer elements químics com els que tenim aquí a la Terra. Bé, d'on neixen les estrelles? O sigui, clar, si les estrelles són d'hidrogen, hauran de néixer d'algun lloc on hi hagi molt hidrogen. Això, si mireu a l'interior de les galàxies, us trobareu, com hem vist, milions d'estrelles, però també, entremig d'aquestes estrelles, a vegades hi trobem nebuloses. De fet, hi ha una nebulosa molt famosa, que és la nebulosa Orió, que la podeu veure prop de la constel·lació Orió, prop del cinturó, i aquesta es veu a simple vista. Si poseu un telescopi cap a aquesta nebulosa, la veurà d'aquesta manera. De fet, una nebulosa és un núvol de gas, i si us pregunteu de què està composat aquest núvol de gas, de què em direu? Sempre. Aquesta sempre és bona, la resposta. Hidrogen, sempre. És el més lluny. Aleshores, si anem a mirar aquesta nebulosa, doncs va molt bé perquè clar, sabem que està composat d'hidrogen i a més els telescopis en els darrers anys han descobert que a l'interior d'aquesta nebulosa s'estan creant estrelles noves. O sigui que tot això que teniu aquí són el que en diem protoestels. O sigui que a l'interior d'aquesta nebulosa Orió, els telescopis ens mostren que en aquest moment s'estan creant estrelles. O sigui que ja, només amb aquesta observació, sabem que les estrelles es creen a l'interior d'aquestes nebuloses com la d'Orió. Anem a mirar el núvol de gas. Aquest núvol de gas, si el representem amb aquestes peces que hem interpretat a l'hidrogen, poden ser aquests punts aquí. De fet, podem imaginar un núvol de gas composat d'aquestes peces d'hidrogen que us he mostrat fa un moment. Peces simples, peces de puzzle simples. Els maons que formen, de fet, la natura. Podríem dir que són aquestes peces d'hidrogen. Bé, què passa? Doncs que aquestes nebuloses tenen aquestes peces de gas distribuïdes però no d'una manera uniforme. O sigui que pot ser que hi hagi un grup de peces que ocupa una regió d'espai en la qual hi ha més densitat. És a dir, ara nosaltres, per exemple, en aquesta sala, tots podríem ser aquestes peces d'hidrogen i com que hi ha alguna zona que està més poblada de persones o de peces d'hidrogen, si voleu, doncs aquestes persones que estan més a prop, com que pesen, com que tenen una massa, crearien una atracció gravitatòria que faria que hi hagués un punt d'atracció a l'aula. La gravetat, de fet, aquesta força de gravetat, només depèn de la massa i de la densitat. O sigui que si dintre del núvol de gas hi ha una zona on hi ha més quantitat de peces que a la resta, es pot donar una atracció gravitatòria. Què fa? Doncs que la resta de peces, aquesta atracció gravitatòria fa que la resta de peces tinguin tendència a caure i a juntar-se en una zona de la nebulosa. Això la gravetat funciona també tot arreu. O sigui que si hi ha una paraula màgica a nivell de composició química de l'univers, podeu dir hidrogen, la força que governa l'univers, el gran univers, de fet és la gravetat. És una força atractiva. És la que fa que en aquest moment vosaltres esteu asseguts a aquesta cadira i no sortiu volant cap a dalt. Entre la Terra i vosaltres hi ha una atracció. Per què? Doncs perquè peseu, perquè teniu uns quilos. I la Terra també pesa uns quilos. I entre les coses que pesen hi ha sempre una atracció. O sigui que si vosaltres aneu a certa alçada de la Terra i us deixeu caure, doncs caureu. Caureu. Què és el que us fa caure? Doncs que la Terra us atrau. I si us aneu a molta alçada, també caureu. Sempre, de fet, notareu una força d'atracció perquè vosaltres teniu una massa. Hi ha una altra massa que sempre us atraurà. Doncs entre aquestes partícules que hi ha a l'interior de les nebuloses, aquestes partícules d'hidrogen, també hi ha una força d'atracció que fa que justament s'ajuntin en un punt determinat. Totes aquestes peces, quan es van ajuntant, per gravetat, doncs s'escalfen. I aquesta energia tèrmica és el que provoca que hi hagi, de fet, aquest augment de temperatura també, i fins a un punt que es pot crear un procés que en diem de fusió nuclear. Us sona això de fusió nuclear? No? Sí? La fissió, fusió nuclear, us sona?
Això es va fer molt famós amb les bombes atòmiques, recordeu, del segle passat, que es va començar a experimentar. De fet, sempre utilitzem dos termes, fissió i fusió nuclear. Quan diem fissió, és separar les peces. Quan diem fusió nuclear, és ajuntar-les. Bé, l'estrella, quan es forma, comença a funcionar, d'una manera molt senzilla, quan, de fet, es comencen a fusionar aquestes peces d'hidrogen, quan comencem a parlar de la fusió nuclear. O sigui que, si nosaltres parlem del que és actualment, el que està fent actualment el nostre Sol, diem que és comportar-se com una mena de reacció termonuclear que funciona en un procés de fusió nuclear. Això ho dic perquè moltes vegades s'associa tots aquests processos nuclears amb coses, no sé com dir-ho, poc ecològiques, si voleu, no? Aquí a la Terra. En canvi, clar, s'hauria d'anar una mica de compte, perquè, clar, els 300.000 milions d'estrelles que tenim a la nostra galàxia, amb el Sol inclòs, podem dir d'una manera senzilla, són reactors termonuclears. O sigui que no només tenim escó aquí, sinó que tenim tots els reactors termonuclears pel voltant nostre. O sigui que la natura utilitza l'energia nuclear per crear energia, justament. Una altra cosa són els residus i aquest tipus de coses, però funciona d'aquesta manera. Com és això de la fusió nuclear? La fusió nuclear, de fet, es tracta d'ajuntar peces. Ja ens imaginem el núvol de gas, d'acord? Tot de peces, hi ha una zona del núvol de gas més poblada de peces, es crea una força gravitatòria, aquestes peces comencen a caure i es comencen a ajuntar en una zona d'aquest núvol. Teniu el centre allà. Quan aquestes peces es calenten, es comencen a moure de pressa, les coses es calenten perquè aquestes partícules es moguin de pressa, i què passa? Doncs que a certa velocitat aquestes peces poden arribar a xocar entre elles. Una sèrie de peces comencen a moure molt de pressa i s'acaben xocant amb elles. Si es mouen molt de pressa és perquè hi ha molta temperatura. O sigui que si en aquesta zona del núvol hi ha milions de graus, les peces es mouen molt de pressa, xocaran entre elles. I si xoquen a molta velocitat entre elles, amb molta energia, de fet, es poden arribar a fusionar. Fusionar és ajuntar. Com va la fusió nuclear? Que està funcionant en el Sol i que funciona des que es va formar aquest Sol. Doncs d'aquesta manera. Fixeu que es tracta només d'ajuntar peces. Aquí teniu una peça formada amb dos hidrògens. En aquest cas seria un protó i un neutró, i una altra peça de tres hidrògens que se'n diu triti, o deuteri i triti, i junts formen, o acaben formant, la peça que teniu aquí baix. Aquesta que teniu aquí baix, que és Li4, la veieu? O sigui que és bastant senzill, no? Jo tinc dos boletes per un cantó, tres boletes per l'altre, les ajunto, i quantes boletes em surten? Em surten dues i dues, no? Dos de grises i dos de taronges, ara Li4, però me'n sobra una, veieu? Se'n sobra una aquí per fer la peça. I algú es podria preguntar, què li passa a aquesta peça que sobra? La fusió té una cosa molt curiosa, i és que quan de fet s'ajunten peces d'hidrogen per formar una de Li4, una forma de 4, ens en sobra una de peça. I aquesta peça s'allibera en forma d'energia. Això és com funciona la fusió nuclear. De fet, és com si vosaltres tinguéssiu dues peces, les acopléssiu, però per encaixar-les bé les haguéssiu de llimar. Doncs aquest petit resta és el que el procés de fusió nuclear s'allibera en forma d'energia. Això, com us dic, es va descobrir a meitats del segle XX i es va utilitzar per crear coses bones i coses dolentes. Però bé, suposem que en el futur, si alguna vegada aconseguim fer una central nuclear de fusió nuclear, podrem fer exactament el mateix que es produeix en aquesta nebulosa i que fa que el nostre Sol brilli. Perquè justament aquesta energia que teniu aquí, aquesta peça que s'allibera, aquesta de l'esquerra, s'allibera en forma d'energia, és el que fa de fer brillar el Sol, el que l'engega, d'alguna manera. O sigui que el Sol el que està fent, podríem dir, resumint, des del principi, és fusionar peces d'hidrogen per convertir-les en peces d'heli i en aquest procés allibera una energia. Quant d'hidrogen hi ha en una estrella? Doncs molt. I com que es consumeix molt a poc,
doncs en aquest pas d'hidrogen a heli l'estrella segueix brillant. Si haguéssim de ser una mica més, aquí us ho he posat molt simple, però una mica més acurats, ens hauríem de posar que el procés de fusió nuclear, la majoria que es produeix al nostre Sol, és aquest procés que se'n diu de cadena protó-protó, però la conclusió és el mateix, de fet, que teniu aquí una sèrie de peces que són d'hidrogen i al final acaben composant una peça d'heli 4. Per què aquesta? Doncs perquè és una peça que químicament és estable, que se'ns aguanta. Amb la combinació en resulta ben el joc aquest en el puzzle que us he comentat abans. La peça en qüestió és aquesta. Què és l'heli? Aquí una mica la conclusió d'aquesta classe química, de fissió nuclear, de fusió nuclear. Una peça d'heli està formada per peces simples d'hidrogen. És així de simple. La llei nuclear és justament això. Si voleu entendre què és aquesta fusió nuclear, doncs això és partint de peces d'hidrogen, muntar peces amb un número de peces d'hidrogen que tenen un número, evidentment, més elevat. Doncs, això és el que fa el nostre Sol quan es va formar. Ja tenim l'origen del Sol. L'origen del Sol és aquest núvol, aquesta nebulosa, que aconsegueix juntar una sèrie de peces d'hidrogen en un lloc determinat, i aquestes peces d'hidrogen, quan les calentem a molta temperatura, es fusionen en peces d'heli. Si fem una mirada al nostre Sol actual, i li féssim una mena de tall, funcionaria a partir d'aquest esquema tan senzill. De fet, la pregunta és, per què el Sol, quan el veiem, no es fa gran ni es fa petit? És una tonteria de pregunta, però clar, si no es fa gran ni es fa petit, és perquè hi ha dues forces que estan equilibrades. El Sol en un globus, que tingueu ple d'aire. Si vosaltres bufeu, li afegiu aire, creu una pressió en aquest globus a les parets que fa que s'infli. Si perd aire, es desinfla, ja sé. Mantenir-lo estable no és fàcil, perquè quan tenim un globus allò amb aire, al cap d'un temps es va desinflant. Mantenir-lo allò sempre al mateix tamany és complicat. El Sol ara, el nostre Sol porta, de fet mantenint el mateix tamany, 4.500 milions d'anys aproximadament, i el mantindrà fins que gairebé tingui 10.000 milions d'anys. Això què vol dir? Doncs que el Sol està equilibrat, o perfectament equilibrat, en dues forces. Per una banda, una força que fa que les peces que formen el Sol, aquestes peces d'hidrogen, estiguin juntes. I quina és l'única força que pot fer que estiguin juntes aquestes peces? La gravetat, molt bé. La gravetat. Però per altra banda, clar, si aquestes peces d'hidrogen només estiguessin sotmeses a la gravetat, què passaria? Doncs que el Sol cada cop es faria més petit, no? Si no es fa petit, és perquè d'alguna manera hi ha una pressió que fa que aquesta força es contrarresti la força de la gravetat. Quina és aquesta? Doncs, bueno, això hi ha diferents pressions que fan el Sol, però una és important, és la que justament provoca aquesta energia que surt de la fusió nuclear. Però d'una manera molt senzilla, va ser molt radioaccionista, diguem que el Sol, de fet, seria com una mena d'allò que tindria tendència a esclatar si no fos perquè la gravetat reté aquest esclat. M'explico? Tenim un reactor termonuclear que allibera energia, però per què l'allibera aquesta control? Perquè tenim una gravetat que el frena. O sigui que el nostre Sol és com perillós, si esclatés al final. De fet, moltes estrelles al final de la seva vida arriben a esclatar en forma de noves i supernoves, o sigui que es produeix un pet, d'una manera, però això només al final de la seva vida. O sigui que de moment el nostre Sol hem d'estar tranquils perquè està equilibrat per aquesta energia que allibera, però també per la gravetat que reté aquesta energia. Bé, això que us poso aquí és el cicle de vida del Sol. Jo us he explicat que el Sol, de fet, el nostre Sol va néixer d'una nebulosa que teniu a l'esquerra de tot. Ara, en aquesta línia que teniu aquí, cada un d'aquests números és 1.000 milions d'anys. Fiqueu-vos que la fletxeta, que jo poso entre el 4 i el 5, és el moment de vida on estem situats nosaltres. Clar, si calculem més o menys que el Sol arribarà a viure aproximadament 10.000 milions d'anys, que és quan es convertirà en una gegant vermella, com veieu allà, doncs vol dir que no hem arribat ni a la meitat de la vida del nostre Sol. O sigui que de moment la cosa va bé. Tenim energia,
tenim escalfor i no deixarem d'estar aquí per culpa del sol. Podem deixar d'estar aquí per altres raons que sí que ens incumbeixen més, però per aquesta no. O sigui que dintre 5.000 milions d'anys, si hi ha algú per aquí, i això és més difícil de pensar, encara tindrà llum del sol. El problema vindrà al final de tot. Aquesta estrella, de fet, estarà durant aproximadament 10.000 milions d'anys convertint hidrogen en heli, sent una central nuclear controlada, però al final de la seva vida el Sol farà una cosa estranya. Si us fixeu que aquí es comença a fer gran ja i al final acaba convertit en una gegant vermella. Fixeu-vos que si el nostre Sol actualment és així, dintre de 5.500 milions d'anys, més o menys, el número 2 serà així. Us fa por això o no? Hem de tenir una mica consciència pel futur, per patir una mica, clar, això no hi serem. Però què passarà? Que clar, nosaltres ara tenim el Sol aquí, que és el punt aquell groc, d'allà petitet, i nosaltres som un planeta que gira al voltant del Sol, no? Clar, quan el Sol s'infli d'aquesta manera, ens cruspirà, Seria bastant espectacular veure com allò, com el Sol que tenim al disc solar aquest, situat, de cop es comença a fer gran i ens ve cap a sobre. Hi ha estudis que diuen que no durarem un temps més quan el Sol es comença a inflar, però això no hi entrarem tampoc, són pures hipòtesis, evidentment, però evidentment el Sol arriba al final de la seva vida quan es converteix en una gegant vermella d'aquest tipus que teniu aquí. Bé, seguim, tenim una pregunta, i el següent sí. El Sol ha estat 10.000 milions d'anys convertint hidrogen en heli i nosaltres estem composats d'altres elements que no són hidrogen ni heli, d'on han sortit aquests elements, no? En aquest moment sí que hem dit que el Sol té certa capacitat creativa, és capaç de convertir hidrogen en heli, però clar, nosaltres estem fets de coses que van molt més enllà. Repeteixo, la taula química, la taula periòdica, està composada per bastant més elements químics que dos, n'hi ha bastants més, d'on han sortit aquests, no? Doncs bé, sembla ser que molts d'aquests elements, els que estem constituïts nosaltres, que hi ha a la Terra, es creen en el moment en què el Sol arriba a esdevenir una gegant vermella com aquesta que teniu aquí. Perquè si nosaltres poguéssim agafar una estrella al final de la seva vida, aquí faré una mica de trampes, perquè el Sol no farà tants elements químics com el que us ensenyaré, però si fos una mica més gran el nostre Sol i el poguéssim tallar al final de la seva vida, així per la meitat, i veure el que hi ha dins, doncs veuríeu que de fet el Sol, o una estrella una mica més gran que el nostre Sol, al final de la seva vida tindria hidrogen, heli, però en capes més interiors d'aquesta mena de ceba que tenim aquí, i començarem a veure elements que són l'oxigen, el carboni, el silici, el ferro, etc. O sigui que diríem que si d'alguna manera el Sol ha aconseguit convertir l'hidrogen en heli al llarg de molts anys, al final de la seva vida tindrà una nova capacitat, i és la de també ser capaç de fusionar l'heli amb elements més pesats. Això per què passa? Doncs perquè aquí es produeix una cosa, tornem una mica a l'estabilitat del nostre Sol interpretat com un globus. Hem dit que hi ha dues forces que són estables en el nostre Sol, una força que tira cap a dintre i una força que tira cap a fora. La que tira cap a dintre és la gravetat, i la que tira cap a força és aquesta pressió que exerceix el Sol. Quan s'acabi l'hidrogen, l'hidrogen només és una mena de dipòsit que tenim, però en algun moment s'acabarà perquè es va convertir en heli. És una mena de dipòsit que tenim, com la llenya que tenim al rebost, però en algun moment s'acaba. Quan es comenci a acabar aquest hidrogen, quina de les dues forces, la que tira cap a fora o la que tira cap a dintre, penseu que guanyarà? Com es produeix la que tira cap a fora de força? Per l'energia que desprèn.
Si se'ns acaba amb el combustible, tira cap a dintre, perquè la gravetat la seguim tenint, no? La gravetat sempre depèn del que pesen les coses, encara que tinguem heli, el que vulgueu, tot pesa. O sigui que la gravetat és una cosa que aquí no està nul·la. I que sembla que sé que en un moment determinat el Sol estarà sotmès en aquesta gravetat. Això sembla contradictori en el fet que s'infli al final. Però clar, si penseu que quan nosaltres apretem una cosa, fem que aquestes peces es concentrin, ens fiquem, i augmentem la temperatura en el centre d'aquesta peça que estem apretant, podem començar a pensar que potser aquesta fusió nuclear que en el Sol es donava en el centre, en el lloc on feia més calor, ara també es pugui produir el que en diem les capes externes. O sigui, per dir-ho d'una manera molt senzilla, en el moment en què nosaltres apretem un objecte, fem que la temperatura a l'interior d'aquest objecte creixi a totes les bandes. I això fa que, si el Sol era un reactor termonuclear en el centre, hi havia aquests milions de graus per fusionar l'hidrogen, el moment determinat és capaç de fusionar peces en capes externes. Si us perdeu, és igual, la conclusió és la següent. Quan el nostre Sol arribi al final de la seva vida, no només serà capaç d'agafar peces d'hidrogen i convertir-les en una peça d'heli, sinó que, a més, serà capaç d'agafar peces d'heli i convertir-les en peces de carboni, oxigen, magnesi, silici, etc. I que totes les peces que teniu aquí tenen associats un número, sempre, un 11 o un 10, el que sigui, que són el número d'hidrògens que composen. O sigui que nosaltres hem fet un joc, hem ajuntat una sèrie de peces d'hidrogen, n'hem agafat els hidrògens i els hem ajuntat per fer peces cada cop més complexes. Enteneu? Hidrogen, convertim en heli. Les peces d'heli les agafem i les ajuntem per fer una peça primer, fins a arribar en el centre del Sol, que hi ha peces que fins ara que estan composats de 56 peces simples. Ho veieu, a de baix? El ferro és això, 56. O sigui que de fet és allò, tenim aquestes 56 peces, per dir-ho més senzilla, i les hem ajuntat en una peça, una única peça composada per 56. Com les hem pogut ajuntar? Doncs fusionant-les, ajuntant-les, i dir la mateixa paraula. Les estrelles, de fet, són les creadores d'aquesta fusió nuclear, justament. Bé, aquí tindríem el cicle d'una estrella. Les estrelles neixen a partir de nebuloses, tenen un cicle vital, s'acaben convertint en gegants vermelles i al final deixen anar una sèrie de gas a l'espai, esdevenint el que en diem nebuloses planetàries, supernoves, etc. La mort de l'estrella tindríem aquesta mena de pet. Si voleu veure quina és la imatge del nostre Sol al final de la seva vida, doncs ningú ha fet la fotografia encara, però seria una cosa semblant a això que teniu aquí. És a dir, que nosaltres quedarem aquí desperdigats, si estem entre 500 milions d'anys, en aquesta mena de núvol de gas i pols en què s'haurà convertit el Sol i, evidentment, els planetes que hi ha al voltant. Bé, això seria una mica el cicle d'aquesta estrella, el cicle vital d'aquesta estrella que és el Sol. Què tenim nosaltres a veure, de fet, amb aquest cicle vital? O sigui, quan apareix la vida humana dintre d'aquest cicle vital? Doncs, bé, si pensem en una evolució de l'univers, la vida humana no podia aparèixer quan teníem hidrogen i heli només a l'univers, oi que no? Per què? Estan composats unes peces que són una mica més complexes que les peces d'hidrogen i heli. No hi eren. O sigui que nosaltres encara no sapiguéssim res d'astronomia o de cosmologia o d'aquestes històries que ens expliquen amb el Big Bang, que l'univers va néixer en un moment determinat. Encara que no sapiguéssim d'això, encara que fóssim uns físics nuclears de l'any 50 que no estan preocupats en temes de cosmologia, sí que podríem dir que, clar, mirant la taula periòdica química dels elements, si intuïm que és el Sol o les estrelles el que han creat aquests elements,
necessitem que abans de nosaltres hi hagin hagut unes estrelles que hagin nascut, hagin convertit l'hidrogen en heli i al final de la seva vida hagin estat capaces de crear altres elements químics que nosaltres necessitem per viure. Si no han existit aquestes estrelles anteriorment, nosaltres no podríem estar aquí. D'acord? Podríem dir-ho d'una manera, per què? Vull dir que això, perquè no hi ha cap lloc a l'univers on es doni una temperatura de 15 milions de graus, per exemple, per fusionar peces d'hidrogen. Només a l'interior de les estrelles. És l'únic lloc que pot haver. O sigui que, d'alguna manera que ho sapiguéssim, podríem dir la vida a l'univers no pot haver començat fins que no hagin viscut unes estrelles anteriors a les que tenim actualment. M'explico una mica? Fem una idea, no? Fem un conte. Hi havia una estrella, és l'estrella mare, les primeres estrelles que van formar l'univers, no? Hi ha una teoria que es diu Big Bang que diu que l'univers va començar fa 13.700 milions d'anys. No sé si és així, ho podem interpretar com a vàlid, aquest número no, però en tot cas sí que podem dir que necessitem que hi hagi inicialment uns núvols d'hidrogen a l'univers, que aquests núvols d'hidrogen hagin creat unes primeres estrelles, que aquestes estrelles hagin viscut un temps, que hagin arribat a la mort, i que després d'aquest núvol que teniu aquí, que té núvol i pols, són pols composats tot aquest 1% dels elements que hem vist abans, en neixi una segona generació d'estrelles. Quina diferència entre aquesta primera generació d'estrelles i la segona? Doncs que la primera generació d'estrelles està composada d'hidrogen i heli. I la segona generació d'estrelles, evidentment, també està composada d'hidrogen i heli, però una mica menys, no? Perquè al llarg de la vida d'aquesta primera generació d'estrelles, aquestes han convertit l'hidrogen en heli, i aquest heli després també han convertit en altres peces. D'acord? La vida de l'univers, de fet, no pot haver començat abans que aquestes primeres estrelles haguessin mort. O sigui que si l'univers té 13.000 milions d'anys, segurament no hi ha vida a l'univers fins que apareixem nosaltres. Que hi ha altres estrelles que també tenen vida, això no m'hi poso, això ja no ho sabem. Segurament seria molt difícil de pensar que no n'hi hagi, no? Perquè clar, si n'hi ha 300.000 milions d'estrelles com la nostra, no? Doncs segurament que no tinguin aquesta pols, que són els planetes, nosaltres que som rarets, com hem dit, al seu voltant, seria estrany de pensar. Però en tot cas, aquesta vida a l'univers deu haver començat a partir d'un moment determinat. O sigui que aquí hi ha una diferència important amb la concepció que es tenia, diria, fa 2 segles o 3. I és que sempre hi ha hagut la idea que aquí les coses a la Terra neixen, viuen i moren, mentre que les coses de l'univers eren eternes. De fet, si miréssiu allò les concepcions de l'univers antigues, hauríem dit que la Terra és una cosa que neix, aquí hi ha una corrupció, i de fet a l'univers les coses són eternes. Les estrelles són eternes, els àngels i Déu que estan per dalt també són eterns, tot és etern per allà dalt. Clar, avui dia no pensem així. Pensem que les coses aquí neixen, moren, però a dalt també no, perquè les estrelles que veiem cada dia també patiren aquesta evolució. I no només això, sinó que les coses d'aquí, de terra i de dalt, estan íntimament relacionades. Perquè si no hagués estat per aquest procés vital de les estrelles, per aquest naixement de les estrelles d'evolució i mort, no tindríem els elements químics que necessitem per viure actualment. Si junteu una mica tot aquest fil que hem estirat, doncs, el fet que perquè som pols d'estrelles, suposo que ja es comença a contestar, no? Si no tinguéssim aquesta pols que anirà de les estrelles, nosaltres no podríem viure actualment. Bé, això resoldria una mica, doncs,
aquesta pregunta que es feien els químics, i tornem, d'on han nascut els elements químics que tenim aquí a la Terra? Doncs bueno, d'alguna manera podem dir que han nascut, la majoria d'ells, de les mateixes estrelles. Aquí us poso una relació entre la taula periòdica dels elements i la composició química del nostre cos. Si tornem i veieu que de fet estem composats per un 73 d'elements d'aquí taronja, es van formar un 1% dels lots que es van formar aquí també a la meitat de la taula. I fixeu-vos que de fet dels hidrogen i a l'inicial tenim molts pocs, aquest verd clar. O sigui, de fet estem composats per elements químics que es van formar gràcies a les estrelles, a l'evolució de les mateixes estrelles. Aquí no ho podeu llegir, els que posen els cartellets, però diríem que la majoria d'elements químics es van formar al Big Bang o es van formar a les mateixes estrelles, durant el cicle vital d'aquestes estrelles, o es van formar amb la mort d'aquestes estrelles. Hi ha una sèrie d'elements més complicats d'explicar el seu naixement, que serien aquests d'aquí baix, que segurament tindrien que veure amb un altre procés que es dona més enllà d'aquesta mort de les estrelles. O sigui que això de la mort de les estrelles també té tela, perquè fixeu-vos que neixen, és una mena de reactors termonuclears que van fabricant heli, al final de la sèrie són capaços d'encara elaborar uns elements químics més, però hi ha una cosa interessant del que queda quan una estrella esclata. I és això que teniu aquí, el nucli. Això, de fet, és una fotografia d'una supernova presa l'any 2022, o sigui, l'any passat. I molt interessant perquè, clar, el que podria ser no el nostre Sol, que no esclatarà d'aquesta manera tan violenta, perquè és una estrella relativament petita, però sí l'explosió de l'estrella més grossa. Això és el que en diem una supernova. Quan aquesta gegant vermella revoluciona de l'estrella, el que farà serà esclatar. Però en el centre conservarà un nucli que certament és interessant, perquè de fet, si ara tornem aquí a l'estructura aquesta serà que us passava abans, si fem aquest tall, aquesta estrella que està a punt de morir, de convertir-se en una supernova, d'esclatar, doncs podem veure que en el centre de l'estrella hi ha peces de ferro, o sigui que són peces bastant complexes a nivell químic, hi ha 56 elements, però clar, podem deduir que tota l'estrella acaba la seva vida, però segueix quedant un nucli d'elements molt pesats en el centre d'aquesta estrella. El nostre Sol, de fet, si agafeu aquesta relació, arribarà a poder fusionar fins a carboni, més o menys. O sigui que, si voleu una imatge, allò al final serà una estrella que haurà pogut crear tots aquests elements fins al carboni i al final de la seva vida restarà com una nebulosa planetària amb un centre, amb un nucli de carboni. D'alguna manera hem començat amb una nebulosa, hem tingut una estrella i acabarem tots convertits en una altra nebulosa un altre cop. Clar, l'esperança és que potser aquestes teories de la reencarnació van bé amb tot això que us explico, perquè d'alguna manera desapareixerà tota la vida de Terra, però d'aquesta nebulosa que quedarà es podrà formar una altra estrella en el futur i potser crearan nous planetes amb nova vida. O sigui, d'alguna manera tot s'acaba, els elements químics resten i d'alguna manera podem crear vida un altre cop. Però com us deia, hi ha una cosa interessant que és el que queda al final de la vida d'estrelles molt grosses, aquest nucli que queda al final. Perquè ara, fixeu-vos, una altra imatge mental, que sempre va molt bé per entendre aquestes coses de física. Hem dit que al final de la vida d'una estrella la gravetat és la que apreta, és la que guanya. Per què? Perquè, clar, sense acaba el combustible. Com que el combustible és alguna cosa que va cap a fora, que crea energia cap a fora, doncs d'alguna manera l'estrella, al final, va apretant. Clar, imagineu-vos un nucli de ferro. Es pot apretar un nucli de ferro? Pots fer més petit un nucli de ferro? Nosaltres amb les mans probablement no tenim força per fer-ho. Però hi ha alguna força que pugui apretar un nucli de ferro? En teoria sí. No, molta escalfor que pot transformar. La forma. No transformar el ferro, la forma. La forma. Clar, això mateix, podem agafar, no sé, es fa
fàcil de formar una plastilina, no? La plastilina la fem petita, no? L'apretem amb les mans, i la fem petita, no? O una esponja, no? O una esponja i l'apretem i la fem petita. Però clar, això és molt fàcil, no? Però un nucli de ferro es pot apretar i fer més petit? Com amb les mans, no? Però hi ha màquines que sí, no? Et troben els metalls, no? Doncs, bueno, els cosmòlegs, també del segle passat, el segle XX va ser molt interessant amb aquestes coses, es van preguntar què passaria si hi haguessin estrelles tan grans, que n'hi ha al voltant de el nostre Sol, com que és petit, però hi haguessin estrelles tan grans al nostre voltant que quan arribessin al final de la seva vida acabessin convertits en nuclis d'aquests de ferro, però que clar, la gravetat de l'estrella fos tan gran que aquest nucli de ferro es seguís apretant. Clar, aquí tenim un problema, i és que la gravetat no té un número finit, no? La gravetat vol dir que hi hagi una força d'atracció, et pot treure fort, molt fort, superfort, hiperfort, que vosaltres voleu com mai s'acaba, no? Què vol dir gravetat? Vosaltres camineu per aquí a la Terra i heu de suportar el vostre pes. El pes de fet és la gravetat. I si camineu per la Lluna, què passa? Que heu de suportar menys pes, no, José? I si camineu per un planeta amb menys gravetat, doncs encara anireu més lleugers. Però clar, si us col·loquem sobre la superfície de Júpiter, què passarà? Que pesareu molt més, no? Llavors les vostres cames us aguantareu i quedareu aixafats. Si us poguessin col·locar a la superfície del Sol, que és 300.000 vegades més gran que la Terra, jo no us dic, no ho feu mai, en el futur. Si us porten un planeta no baixeu de la nau, i això de la nau estareu enganxats contra la Terra. Això és la gravetat. Podem imaginar un planeta molt més gros, que Júpiter o el Sol, podem imaginar una estrella. Quanta gravetat hi hauria? Moltíssima, no? La gravetat és una cosa que apreta. Sí? Doncs clar, aquests cosmòlegs es van preguntar, hi ha d'haver estrelles tan grans, que poguessin apretar aquestes peces de ferro? I en tot cas, què passaria si nosaltres agaféssim una peça de ferro, per exemple, tan gran com la nostra Terra, imaginem que la nostra Terra està feta tota de ferro, i hi ha una gravetat que aconsegueix apretar aquesta peça de ferro que és gran com la nostra Terra i la redueix amb una pilota de golf. I aquesta pilota de golf la deixo sobre aquesta taula. No, però la situació era tan forta, penso, no entenc de física, la física res. La gravetat, sabeu què passaria? Que seria molt més forta encara. Després es podran fer tot. Sí, tant. La gravetat depèn de dues coses, no? Bàsicament, hem dit de la massa, una cosa que té massa, una altra cosa que té massa s'atrau. Però també depèn de la distància. O sigui, és una mena de... és com la força electromagnètica, com els imants, no? Nosaltres separem aquestes dues masses, cada cop notem menys gravetat. O sigui que si nosaltres ens viatgem cap a l'espai amb una nau, cada cop notarem menys gravetat respecte a la Terra. Clar, si nosaltres agafem tot l'espai que ocupa aquest nucli de ferro i el reduïm amb una pilota de ping-pong, nosaltres ens col·loquem aquí al costat. Tota la gravetat la notem a metres, concentrada. O sigui que, en definitiva, puja molt la gravetat. O sigui que si reduíssim una pilota de ferro gran com la Terra amb una pilota de golf i la poséssim sobre aquesta taula, tots cauríem cap a dintre ràpidament. Seria una piloteta que faria que tots s'enganxessin ràpidament cap a ella. No podríem evitar, encara que us agaféssiu, cauríeu cap allà segur. Més que segurament us convertiríeu fins i tot en un efecte que teniu un espagueti. O sigui, donaríeu tanta força en els peus que us allargaríeu, el vostre cos s'allargaria i cauria cap allà. Sí? Doncs bueno, això és el que es preguntava als cosmòlegs. Clar, i com a dic, aviam, molt bé. Si ens imaginem una estrella molt grossa, que té un nucli tan concentrat, amb tanta gravetat, que fa que hi hagi una atracció molt forta. Però la pregunta és, clar, generalment sempre podem escapar d'aquestes atraccions gravitatòries, no? Per exemple, encara que sembli que no, vosaltres salteu aquí i no venceu la força de la gravetat, no torneu a caure, no? Si teniu molta força, feu un salt més alt. Normalment els atletes que salten més a
aconsegueixen saltar uns quants metres i vèncer la força, però no se'n van cap a l'espai tampoc. Ara nosaltres hem fabricat naus que sí que vencen la força de l'EPC, les posem a una velocitat d'escapament que en diem, i en aquesta velocitat es venç la gravetat. No? Però clar, pot haver una estrella que tingui una gravetat tan alta en el seu nucli, al final de la seva vida, que res sigui capaç d'escapar d'ella? És el que es preguntava. Existiran aquestes estrelles o no? Sí, nosaltres aquí saltem a 15.000 quilòmetres per hora, 16.000 i van ser moltes forces de gravetat. Podria ser que és una estrella que si estiguéssim allà, per molt ràpid que intentéssim sortir, no poguéssim perquè sempre ens atragués? Bueno, això és un forat negre, que se'n diu. Perquè aquí tenim un problema, una cosa que per una banda tenim un element que és infinit, que és la gravetat, que sempre ens podem imaginar una cosa que apreti més, no? Però clar, tenim una velocitat d'escapament a la qual hi ha un límit, que és la velocitat de la llum. Físicament podem anar molt de pressa, però a lo màxim que podem viatjar és la velocitat de la llum, que són 300.000 km per segon. És una velocitat considerable, vol dir que en 300.000, en un segon recorrem 300.000 quilòmetres. Jo em col·loco allà, faig un salt a 300.000 quilòmetres per segon, però no surto, perquè la gravetat és molt forta. Si la velocitat d'escapament de 300.000 quilòmetres per segon no serveix per sortir d'aquest cos imaginari, en diem, vol dir que la llum no pot escapar d'aquells llocs en el centre. Parlem d'un forat negre. O sigui, un forat negre què és? No és que no sigui una cosa que estigui buida o no, un forat negre està molt ple de cosa, ple, una cosa molt apretada. Però té tanta gravetat de fet que la llum no aconsegueix escapar d'aquest lloc. Això és el que és un forat negre. De fet, els forats negres són interessants i tenen a veure amb aquesta història que us he explicat de la vida de les estrelles, perquè hi ha algunes estrelles que al final de la seva vida, en el seu centre, s'han convertint en forats negres. Quantes n'hi poden haver? Doncs tantes com estrelles hi hagi amb el tamany suficient per convertir-se en un forat negre. Això és curiós perquè, de fet, es va considerar com una cosa teòrica. També el segle passat, això és una mica anterior, fins i tot el segle XIX ja s'ho pensaven, ja ho plantejaven, no? Que hi hagués certs objectes amb tanta gravetat que no deixessin escapar els rajos de llum. Però això és a nivell teòric. Però clar, això existia realment. Una cosa és pensar que pugui haver un cos d'aquest tipus, però l'altre és que realment existeixi. Doncs bueno, ara sé que existeixen els forats negres, perquè s'han detectat, i fins i tot perquè se'ls ha fotografiat. Això són coses d'aquest any i de l'anterior, ja que sí, que ho vist en algun diari. Fotografia d'un agujero negre. El forat negre justament és això. Està causat, realment, per aquestes morts d'estrelles que esdevenen un forat negre. Hi ha altres forats negres que són més complexes encara, perquè no estan composats només per un nucli d'una estrella, sinó que aquests nuclis de diferents estrelles es reuneixen entre ells i queda encara un camp gravitatori més gran. És com parlem de forats negres supermassius. Ja no estem parlant d'un forat negre en un lloc determinat amb una gravetat, sinó que estem parlant de diversos forats negres que s'ajuntin per formar un superforat negre. Imaginem que agafen 300.000 nuclis d'aquests, de ferro d'aquest comprimit que us he dit, i els ajuntem. No hi ha límit. Podem pensar en un forat negre amb més gravetat que un altre. I això infinitament. Bé, de fotos de forats negres n'hi ha, però una bona manera de representar-los, de fet, seria aquesta que teniu aquí, no? Per una banda, imaginar que és això, una mena de bola, aquí comprimida, amb el material molt comprimit amb una gravetat molt alta, i veieu que els rajos, això és una representació, no és una fotografia, però els rajos de llum arribarien a certa alçada però caurien, com jo quan salto, que salto, però torno a caure perquè la gravetat em pot, i quedaré aquí. Clar, què passa? Que els forats negres emeten llum, sí que emeten llum, però aquesta llum no arriba a sortir. Per això des de fora els veiem negres, enteneu? No és com una mena de llanterna que vosaltres tingués i emetés els rajos, però
tornessin cap enrere. Des de fora, aquesta llum no s'emetria. La manera de representar, si anéssim per l'espai i ens trobéssim, seria una cosa similar a això que teniu aquí. Tenia tot d'estrelles i un punt allà en el centre tot negre. Allò és un buit? No, no és un buit, no és un pou. És un lloc ple de matèria, però amb tanta matèria que, de fet, res surt d'allà. Evidentment, un objecte que caigui en aquest forat negre no sortirà, però és que la mateixa llum tampoc hi sortirà. Bé, ja acabo i us deixo les preguntes, però una reflexió molt interessant ens porta tot això. Potser que parlem de vida de les estrelles i finalment ens encatem la mort de les estrelles. Però clar, això també és molt interessant perquè què podria passar si sapiguéssim que hi ha dintre un forat negre? Us dono una sèrie de dades, però bueno, de fet, hi ha una sèrie de coses com la física quàntica que funcionen molt bé dintre dels forats negres. No sé què ho podríem explicar, o sigui, seria interessant veure. És molt interessant també perquè quan el senyor Einstein, Albert Einstein, va proposar la seva teoria de relativitat, també el segle passat, va ser el segle XX, va ser fascinant amb això, doncs va dir el següent, va dir que el temps era relatiu. Us sona això, no? Què vol dir que el temps era relatiu? Doncs bueno, que Einstein va proposar una cosa que ens semblava boja, no? A l'època, i és que de fet el temps no passa igual de pressa per tothom, igual de lent, sinó que transcorre el temps depèn del lloc i la velocitat que tu t'estiguis movent. És a dir, per exemple, com passa el temps depèn de si estàs sotmès a una gravetat més alta o més baixa. Per entendre'ns, estar a nivell de terra és diferent que estar a certa alçada de la terra. perquè a nivell de terra hi ha més gravetat que quan esteu a certa alçada. Si vosaltres poséssiu dos rellotges perfectes a nivell de terra o a nivell d'alçada, veuria que els temps que marquen són diferents. Una cosa que atenta contra el sentit comú, que sí? Perquè un pensa, clar, aleshores què? Vol dir que si me'n vaig a viure a la muntanya, el temps anirà més de pressa que si estic aquí. Bé, clar, el tema de la relativitat, quan fem els problemes, de fet, no ens afecta per poques alçades, no? Llavors la teoria d'Einstein és una cosa que és comprovada, sí que s'han posat rellotges a certa alçada i veiem que compten el temps diferent que els rellotges a nivell de terra, però clar, és tan poquet que ens hem de preocupar. O sigui que quan Einstein va proposar la teoria a nivell de teoria física era molt correcta i això ens serveix per situar, per exemple, els GPS i que no ens fallin, aquest tipus de coses, però clar, a nivell pràctic ens preocupava. Però clar, quan es van descobrir els forats negres, aquí sí que la cosa canviava una mica. Perquè a l'interior dels forats negres no hi ha una mica de gravetat, n'hi ha moltíssima. Llavors, si diem que quan algú està sotmès a la gravetat, el seu rellotge va més lentament que algú que no està sotmès a aquesta gravetat, vol dir que sí, ara poguéssim entrar aquest forat negre que teniu aquí, algú de nosaltres un voluntari, això ho poséssim aquí dintre, i d'alguna manera el poguéssim treure després, cosa que és difícil, doncs què passaria? Doncs que si nosaltres tenim aquesta persona aquí una colla d'anys i després el recuperem, el temps que li ha passat a aquesta persona a l'interior pot haver estat un segon, per exemple, només. Mentre que nosaltres n'han passat 20 anys. I ho poso senzill, perquè és molt més exagerat. O sigui que si nosaltres poséssim algú de nosaltres aquí en el forat negre i el recuperéssim dintre d'uns quants anys, tots hauríem envellit, però que recuperessin aquesta persona estaria intacta com l'hem posat aquí a l'interior. O sigui que d'alguna manera és el que s'explica, per exemple, a la pel·lícula Interstellar, que hi ha la idea és senzilla, aquí es canvien els papers, doncs tu aquí col·loques, doncs imagineu que teniu un fill, i poseu-vos dintre del forat negre i sortiu al cap d'un temps, us podeu trobar que el vostre fill és més vell que vosaltres. Una cosa, com us dic, atenta contra el sentit comú, però que la relativitat planteja. La pel·lícula Interstellar, l'astronauta, entre uns moments, no es col·loca entre el forat negre, però sí que orbita al voltant del forat negre, i quan després surt, es troba que la seva filla, que era una nena, ja és una vella a punt de morir al llit. Bé, aquestes són les
contradiccions de la realitat. Això vol dir que els forats negres, com parlem de física quàntica, com parlem de relativitat, sí que són llocs molt interessants. Podríem dir que són llocs on s'atura el temps. Finalment, imagineu un forat negre, el més gran forat negre que us podeu imaginar mai. Aquest és l'univers. Aquesta xerrada no toca parlar sobre el Big Bang. Però segur que heu sentit que l'univers s'està expandint, oi que sí, un dia? S'està expandint vol dir que si és així, demà serà així, demà passarà així, així, així. L'univers té un tamany, però demà serà una mica més gran si està expandint, no? Però abans d'ahir érem una mica més petit, no? I 5 dies abans, una mica més petit. O sigui que si tirem marxa enrere, l'univers és així de petit, no? Tornar a fer petit, no? Quan va néixer l'univers, com era de gran? No ho sabem, però podem reduir, podem pensar que era molt petit, no? Si convertíssim tot l'univers en una pilota de vol, sembla que exagero molt, no? Us imagineu? 300.000 milions de galàxies multiplicat per milions i milions de galàxies que l'univers, que són estrelles, i tot aixafat amb una pilota de golf aquí. Doncs bueno, la pilota de golf és molt gran, Com les teories cosmològiques que parlen de l'origen, o sigui, és més petit encara. Però clar, aquesta pilota de golf que contindria tot l'univers, què seria? El forat negre més impressionant que us podeu imaginar mai, no? O sigui, de fet, si considerem que l'univers s'està expandint, la teoria del Big Bang vol dir que a l'origen de l'univers teníem un forat negre, el nostre univers era un forat negre. Clar, això ens dona per imaginar, perquè vol dir que quan era un forat negre el temps no corria, estava parat. I quan aquest univers es comença a expandir, sembla que el temps neixi d'alguna manera, no? En tot cas, també podem pensar que si algun dia podem entrar en un forat negre d'aquests, també podem saber com era el nostre univers al seu origen. Potser conèixer aquest funcionament d'aquests universos o d'aquests trossets d'universos que els nostres ens permetrà algun dia saber realment com va néixer el nostre univers. Us deixo una altra qüestió, ja per acabar. Si entréssim a un forat negre d'aquests i el nostre univers era un forat negre a l'origen, potser a partir d'aquest forat negre es podria crear un altre univers, es faria un forat de pas cap a un altre univers. Això és una teoria que es diu dels multiuniversos, que també podríem pensar que no tenim només un univers, sinó diversos, que fins i tot es podrien connectar amb aquests passos que serien els forats negres. Bé, fixeu que tot això té a veure amb la mort de les estrelles. Els forats negres són la mort de les estrelles. Que al final de tot, les estrelles, la nostra vida humana i l'origen de l'univers està íntimament relacionat. O sigui que no fem com els antics, que posem les coses eternes sobre els nostres caps, sinó que hem de pensar que l'univers és una cosa molt biològica. Nosaltres som. Bé, acabem aquí, si voleu. I ja algú té preguntes. Doncs endavant. Jo no sé si tens a veure-ho. Jo penso... Sí, però que sortiré millor. Sí. Mira, jo no sé si té res a veure amb el que estàs parlant. Jo crec que sí, perquè és una partícula. Però uns 10 anys es va parlar de la partícula de Dios. Pots, no sé, algú pots dir d'això? Com parlar? Que farà uns 10 anys era un judici com van parlar de la partícula de Dios, de l'univers. Partícula de Dios. Partícula de Dios. La partícula de Déu. Això farà uns 10 anys. Sí, això no hem parlat. Hi ha moltes... Això té a veure... No tenim temps tampoc de desenvolupar. No, què vol dir? Tenim una tendència a buscar aquestes partícules bàsiques, que sí que té a veure amb física de partícules i aquesta de partícules, que una mica a veure amb la composició de les forces bàsiques, de la gravetat, etc.
essencial, que seria aquesta peça de puzzle, que ajuntem amb altres i d'aquesta manera podem. Però clar, avui dia sabem que aquestes partícules d'hidrogen, si són més petites, estan composats de peces més petites encara. Doncs tenim la idea una mica d'aquesta física de partícules, sempre hi ha una partícula més essencial, que també explicaria les forces, també, com la de gravetat, per exemple, etc. No diria que aquesta partícula té a veure justament amb això. La gravetat sempre ha estat envoltada de molt misteri, perquè és una cosa que sentim però no sabem molt bé com s'arriba a produir. Això no podem anar, però... Hola, bona tarda. Volia preguntar, has parlat de l'origen de les estrelles i tal, de les nebuloses, però les nebuloses d'on surten? I després els sistemes planetaris tampoc has explicat on surten. Sí. Sí, no m'agradaria, perquè clar, hi ha molts temes que explicar, però podríem dir, perquè està tot barrejat, no? Seria una mica fer història de l'univers, llavors, clar, d'on sorgeixen les primeres nebuloses, no? De fet, la teoria té a veure també amb aquest univers biològic que salta la teoria del Big Bang, no? Diem que l'univers originàriament era molt petit, no? I en un moment determinat no sabem bé per què s'expandeix, és a dir, hi ha una força expansiva que fa que s'expandeixi l'univers. Clar, parlant així és molt normal que l'Església també acceptés molt ràpid aquesta teoria del Big Bang, aquesta mena de força misteriosa que fa créixer l'univers, doncs clar, sona molt a Déu, també molts científics no van acceptar aquesta teoria. En tot cas, és quan justament aquest univers es va expandint que es poden crear les primeres peces d'hidrogen que hi ha a l'univers. I aquestes primeres peces d'hidrogen, un cop es van refredant, d'alguna manera, acabaran constituint les primeres nebuloses. Això els orígens de l'univers. Tenim un univers que es va separant, hi ha l'espai per crear les primeres peces d'hidrogen, aquestes peces d'hidrogen es converteixen en nebuloses, i aquestes nebuloses neixen les primeres estrelles, en el cicle evolutiu de les estrelles creen els elements químics que van més enllà de l'hidrogen, i ja, per dir d'una manera molt similar, una segona generació d'estrelles on ja es creen. A partir d'aquesta segona generació d'estrelles es poden crear estrelles fetes d'hidrogen i heli, però també altres elements químics, que són el que formen part del nostre planeta. Podríem dir que d'alguna manera les estrelles es creen d'aquesta manera, us he dit, ajuntant aquestes peces d'hidrogen, però pot ser que hi quedin al voltant una pols, unes restes, i aquestes restes en el temps es van refredant al llarg del temps i que van convertir-se en els planetes que tenim nosaltres. Si caiem en el centre del Sol, no. Però si aquests materials, aquesta pols d'estrella de la que parlem, que estem tingut carboni, nitrogen, oxigen, tot el temps es refreda, pot arribar a esdevenir aquests planetes que formen nosaltres. A la primera generació segurament no hi havia planetes perquè no hi havia elements químics, però a la segona generació és on es poden crear aquests primers planetes i després la vida humana també. Tot està relacionat, de fet, d'alguna manera penso que si ens preguntem per què estem aquí avui, us podríem dir que no depèn d'una cosa, no depèn d'unes raons cosmològiques, depèn de moltes, depèn d'una estrella que crea els elements químics, depèn de la formació d'un sistema solar que ha aconseguit una sèrie de planetes, i després depèn de l'evolució del mateix planeta. Aquí on entrarien, evidentment, geòlegs, ens explicarien els biòlegs, ens explicarien com s'ha pogut formar la vida amb aquests elements químics que tenim, segons els diuen tenen molt a veure amb l'aigua, després l'evolució del mateix ésser humà, l'antropologia. És una història conjunta, una història que ens uneix, una història de les estrelles, la història de la Terra i la nostra evolució com a espècie també. Podríem fer una història de l'univers que també ens inclou la nostra pròpia evolució com a éssers humans. Sí? Escolta'm una cosa, així hauríem de rebutjar aquesta teoria que ens explicaven anys enrere de que el planeta Terra ja existia i que venien meteorits i que portaven aquests elements que han donat la vida? No és tan així aquesta, però també podria ser aquesta. Sobretot es parla de l'aigua en aquest cas, de que s'ha de portar aquestes quantitats d'aigua a la Terra. I aquesta és una hipòtesi que és plausible, perquè si mirem el que tenim al voltant nostre, el sistema solar, coses que estan ja al voltant del Sol, com la nostra Terra, tenim molts cossos, dels quals parlem en l'altra conferència justament, que sí
sí que tenen molta aigua. O sigui que els cometes ja tenen molta aigua. O sigui que si tu mires la història del nostre sistema solar, o del nostre Sol, que també té obert, el Sol fa 4.500 milions d'anys que diem que brilla. O sigui que és una història comuna. També podríem pensar que quan la Terra es va formar, al principi, quan la Terra de fet es va formar amb aquests elements estranys, rarets, que hem dit que, doncs també podia ser bombardejada per aquests cometes que portessin l'aigua a la Terra. O sigui que l'aigua i altres elements fossin, d'alguna manera, atraient extraterrestres, no? D'alguna manera. Però no tant la idea que hi haguessin extraterrestres que venien aquí i tot aquest tipus de pel·lis, sinó el que tu dius, no? Que hi haguessin elements que haguessin vingut de fora. No és una teoria que té sentit, en certa mesura. I deixa'm preguntar, Miquel, fas que no us vaig mirar a vosaltres, però també tinc... Sembla com si tot ha de tenir un principi i un fi. Llavors, per lo que diem, sembla que primer un forat negre, després es va expandir, i què passarà? Aquesta és la gran pregunta, no? Perquè igual que s'expandeix, també diu que l'univers després també es contraurà. Clar, sí. I això serà... Clar, si tinguéssim Einstein aquí, diria de tot, ara et diria que no hi ha preguntes, no? Perquè, de fet, clar, aquí, la teoria aquesta de l'evolució, en general, no agradava als nous científics, perquè implica aquest tipus de pregunta, justament. Perquè l'argument no agrada, justament, perquè sempre hi ha un final que està obert. O sigui, que estem barrejant una cosa que és ciència, perquè ens situem, al segle, per exemple, quan Newton i aquests científics que en deien mecanicistes parlaven de l'univers, es pensava que l'univers hi havia una sèrie de lleis que el governaven, llavors es tractava de descobrir-les i quan les descobrissin ja ho entendríem tot. Com si fos una mena de cotxe, no? Doncs, bueno, portes al mecànic, t'arregla allò i dius, ja sí, és com va. Però clar, quan sorgeix la teoria del Big Bang, tot això fa figa, no? D'alguna manera. Clar, això vol dir que l'univers té unes lleis, però que la història pot canviar. O sigui, la història futura de l'univers també pot dependre d'una sèrie de factors històrics, no? Per exemple, històric pot haver sigut el fet que tinguem una lluna girant al voltant nostre ara. Perquè hi ha una teoria que diu que va haver un cos molt gran que va xocar els orígens del sistema solar de la nostra Terra, va arrencar un tros de la nostra Terra i això és la lluna. Però si no hagués hagut aquest cos que hagués tocat contra nosaltres, no tindríem lluna actualment. O sigui que la lluna no és una cosa inicial que ja hi era, no és una cosa eterna. Clar, quan tu dius al final de l'univers ens trobem el mateix problema. Que en cosmologia podem parlar de diferents finals de l'univers. I aquí queda obert. De moment podríem dir que l'univers s'està expandint i el que sembla ser que s'està expandint cada cop més de pressa, doncs sembla ser que no s'aturarà mai. O podria ser que aquest univers parés de créixer i es tornés a contraure. Això es donaria si la gravetat, per exemple, fos molt alta i aconseguís frenar aquesta expansió. O sigui que tenim, diguem, finals oberts. No tots són apocalíptics, tampoc. O sigui que no tot és apocalíptic que hi ha al final. Hi ha algun que és optimista i hi ha altres que són més apocalíptics. Clar, si l'univers, per exemple, s'expandís per sempre més, vol dir que cada cop estaríem més separats entre nosaltres, no? Això que se'n diu la mort aquesta, o el fred, si tu vols, no? En el sentit que cada cop tindríem allò, una llei que se'n diu termodinàmica, l'entropia, que faria que augmentés en aquest nivell, llavors, en aquest cas, ja seria impossible que hi hagués vida al final. Però bueno, tenim finals oberts, tenim finals oberts. No, hi ha una cosa. M'he quedat en que deies que el nostre Sol al final dels seus dies podria sintetitzar, o sigui, podria haver fet l'element fins al carboni 12. Sí, fins a només el tamany que té, segons el tamany de les estrelles tenim una... Em sembla que no acabes de contestar, perquè he pensat, bueno, si només aquí tenim de tot, tenim 100 escaig. De fet, aquí sí que tenim d'estrelles n'hi ha, petitíssimes i grandioses, no? Seria interessant veure aquí si tenim aquestes, però el nostre Sol pot ser una estrella petitíssima en comparació a altres estrelles molt grosses. Quan parlem d'aquestes estrelles que poden arribar a fusionar elements molt pesats, doncs són estrelles molt grans. El nostre Sol, com que té una temperatura inicial, depèn de la massa, doncs podrà arribar a fusionar fins a una peça que produeix de carboni, per exemple, i no més, més o menys pel tamany.
però altres estrelles més grans podien fusionar més. O sigui que nosaltres devem ser fruit d'una estrella més Això grossa, mateix. perquè tenim com sempre escratxa. Això mateix. Nosaltres som fruit, És que no sabia si ho havia entès bé. Això mateix. Som fruit d'estrelles molt grans, això mateix. A veure, faré una pregunta així una mica històrica. És veritat que a l'any 1500 i pico va haver una explosió de supernova? No, estem parlant de 500 anys. Va haver una explosió de supernova i durant uns segons la Terra es va fer de dia. És veritat això? Hi ha una molt famosa que va ser descoberta, suposo que et refereixes a l'any 1000... Bueno, n'hi ha hagut diferents, no? Però, per exemple, la nebulosa del Cranc, per exemple, que actualment tenim, és una nebulosa que va ser divisada en períodes que no existia el telescopi, per exemple, o sigui que a nivell visual es va veure com tot registre. Realment les nebuloses, més que es faci de dia, això no es pot constatar pràcticament ningú, realment es detecten perquè apareix una nova estrella en el cel. O sigui, no és tan espectacular com sembla. D'aquí a que pogués ser tal, està constatada que jo sàpiga l'any 1000, una nebulosa que usava Cranc, els xinesos mateixos que van veure aparèixer una llum nova en el cel. L'important de les nebuloses és que aquesta llum, tu veus aparèixer com una llumeta en el cel que no l'havies detectat abans, i això dura uns dies, màxim unes setmanes. La lluentor creix i després a poc va creixent. Això és el que van tractar. Si va crear una gran llum, això no seria 1500. Jo sé, ho he tingut un puesto, no? Clar, doncs ja parles del Renaixement on hi havia molts fets d'aquests astronòmics constatats que hi havia, doncs s'hauria de... Clar, la intensitat del fenomen, no sé si podem dir que es de dia, ostres, em sembla molt fort, molt fort, però bueno. És a dir, Hola, bona tarda. Estàvem dient que l'univers s'està expandint d'una manera accelerada. Aleshores, quina explicació pot tenir? Perquè se suposa que si hi ha un Big Bang, una gran explosió, les partícules o la matèria s'ho disparen en totes direccions, suposo, amb una velocitat inicial. Aquesta velocitat inicial, si res interactua, es deu haver de mantenir tota l'estona, tot el temps que sigui. Hi ha una explicació a aquesta acceleració? sí, que hi ha una energia, l'energia fosca, com està definit, que està creant una energia nova, que no té a veure amb la gravetat, és una energia antigravitatòria en aquest cas. Per què? Doncs això és complicat. Hi ha diverses teories, seria això. El mateix espai contindria aquesta energia que no sabem de quina manera augmenta o disminueix. És una pressió negativa que parla amb unes teories, etc. Però tenim de fet per endavant saber què és el que fa expandir l'univers. I d'alguna manera, per entendre'ns tots, és... Clar, si hi ha una... Jo ho he plantejat molt bé, no? Si una velocitat inicial semblaria ser que aquesta velocitat inicial no podria augmentar. Clar, què és el que la fa augmentar? Doncs d'alguna manera una força que funcionaria al contrari de la gravetat, no? Faria que el mateix univers s'expandís. No té res a veure amb la matèria, tindria a veure amb una energia que hi hauria d'haver en el buit, en les quals buides, que faria que s'incrementi. Clar, com que no és cap de les 4 forces bàsiques que coneixem de la natura, nosaltres coneixem 2 forces nuclears, amb la física, les forces electromagnètiques i la gravetat. Seria les 4 grans forces. I no hi ha cap assignatura que parli d'aquesta energia d'expansió, aquest és el problema que tenim. Doncs clar, només tenim teories, però hi ha d'haver alguna cosa que faci expandir, evidentment que faci que s'acceleri aquesta velocitat inicial a més, no? Bona tarda, una consulta. Igual que hi ha els forats negres, hi ha els forats blancs? Sí, també. Hi ha moltes coses. Hi ha forats, sí, hi ha de tot. Parlant de forats, I forats de cuc, i hi ha molts, sí. És que mètric, no mètric, aquí ja tenim una... Sí, aquí hi ha... Tots són teories, evidentment, però bueno, a partir dels anys 80 s'ha començat a parlar molt de les forats negres perquè implica moltes coses, no? Llavors hi ha una sèrie de camps físics que es poden plantejar
des d'aquests forats, de tot tipus. Entrar seria, però sí, ja. Sí. Ja sabem que això del Big Bang és una gran incògnita, no? Però precisament quan has parlat de imaginem tota la massa de l'univers concentrada en un punt, llavors, diguéssim, el motiu de l'explosió ha de ser una força superior a la gravetat, no? Diguéssim, podria ser aquesta força la que continuï expandint l'univers? O què s'explica? Ja sé que són tot teories i que no hi ha ningú que ho sàpiga, però tu sempre saps més que jo. M'agradaria saber... Sí, jo diria que quan anem a nivell local hi ha coses que es poden pensar, com per exemple la relació perquè una estrella massiva que acaba al final convertir-se en un forat negre és capaç d'esclatar en forma de supernova, per exemple, no? No sé, hi ha una sèrie de moviments implicats al final de la sèrie que és com contradictori, no? D'alguna manera l'estrella acaba concentrada en un forat negre, però hi ha una massa que esclata cap a l'exterior, creant aquestes supernoves que una lluminositat, una explosió bestial. Doncs aquí és on s'hauria d'incidir d'alguna manera, no? Perquè és tan tremendament complexa, ja estem parlant gairebé més de cosmologia que metafísica, no? Quan parlem allò de l'univers concentrat en aquest punt que costa de veure, no? Segons és on m'enfoquis, no? Des del punt de vista de la teoria que enfoquis, no? Si enfoques que potser aquest forat negre, que és l'univers original, no és l'únic que hi ha, sinó que n'hi ha molts, i fins i tot teories que parlen que el nostre univers ha pogut tenir diversos creixements i decreixements, doncs potser és una cosa més local encara, no? Vull dir que... Però bueno, no m'atreveixo a entrar aquí perquè seria massa... Recientemente había leído que mediante procedimientos de fotografía, y no precisamente por el James Webb, sino por otros telescopios, en una parte muy mínima del espacio, habían sacado fotografías de miles de agujeros negros. Sí. Sí, yo creo que habrá una revolución con esto, ¿no? Habrá una revolución con los agujeros negros, Y puede ser mucho más explicación de lo que es lo que llamamos materia oscura, nosotros notamos que antes siempre había un problema de gravedad, o sea, de una gravedad que la provocan cosas que se ven. Cuando yo veo una estrella sé que hay una gravedad. Pero, claro, es que desde hace muchos años vemos que el funcionamiento del universo en general no obedece a estas gravedades que vemos, sino que vemos cosas que no vemos y están produciendo gravedad. Y yo creo que el papel de los agujeros negros, hasta hace 4 días no sabíamos que en el centro de las galaxias espirales había agujeros negros, ya sabemos que hay supermasivos, ¿no? Pues yo creo que la tendencia será esta, ¿no? A interpretar que este espacio que no vemos está lleno de agujeros negros que sí que modulan de alguna manera este universo, que no son tan especiales. Hay esto y otra parte que me parece muy interesante que va a la par, que es el hecho de descubrir planetas o estrellas que tienen planetas. O sea, si miramos, tenemos un viaje hace 40 años, se conocen no sé cuántos planetas extrasolares, ¿no? Ahora vemos las estrellas que hay a nuestro alrededor con los telescopios estos, o con los sistemas de detección de planetas, y cada vez descubrimos más. O sea, en Próxima Centauri vemos que hay un planeta parecido al nuestro, aquí al lado y al lado. O sea que, yo diría que de agujeros negros y de planetas, o de sistemas solares, hay un largo camino. Y esto de los agujeros negros, ¿tienen una evolución o no lo sabemos? Sí, poden tenir una evolució, Claro, un agujero de estos negros puede... Sí, pot emetre coses, pot tenir una evolució també, sí. Hi ha diversos llibres que s'han fet de forats negres en els últims anys, dels anys 8, des dels anys 80, amb el Hawking i companyia, hi ha hagut també molta d'això. Sí, hi ha molta història sobre justament però jo diria que és bastant misteriós, si no menys el que pot haver. I en el context que estem parlant avui, a on situaríem l'antimatèria? L'antimatèria? Sí.
dintre de la física de partícules, a l'origen de l'univers el podríem col·locar. Actualment podem convertir en els acceleradors, però també seria una qüestió de l'origen de l'univers. Tenim dues cartes, de fet, per exemple, una matèria i una antimatèria. Les partícules tindrien el seu oposat, la carta oposada, i això a l'estat de natura hi ha una carta que guanya, que és l'origen de l'univers, que és la matèria. Podríem dir d'alguna manera. O sigui que hauríem de col·locar tot aquest joc de matèria i antimatèria a l'origen de l'univers, justament en aquesta física de partícules des del principi. Bueno, Marc, no sé, el que has explicat, hi ha tantes preguntes que... Sí, no puc contestar cap perquè són tan profundes i tan interessants que... Bueno, Marc, moltes gràcies. Us volíem recordar que el dilluns que ve tenim